I hola, bon dia. Uf, com ha acabat la cosa, Sí, l'episodi d'avui és un d'aquells episodis que no passa gaire res perquè estan esperant a que s'acabi l'episodi per posar alguna cosa emocionant. O sigui, sí, expliquen la por i tot això de la gent, però van pujant les expectatives del moment en què aixecarà la pedra i que serà la primera victòria de la humanitat o no sé què. I pam, acaba que l'Eren perd el control, sembla. O sigui, tota la gent que odiaves perquè no confiava en l'Eren és com que tenen raó. No, potser la Mikasa tenia un mosquit, saps? I l'Eren ha dit, perquè te'l mato, i ja està. I no gaire res més. Ens veiem al següent. Avui és dur no mirar-ne dos de seguits, també t'ho diré.